De càleg, de Carme Cabús. No perdis mai la noció de qui ets, del teu valor a qui vulgui robar-te. I entremig de l'escàndol latent, dreça l'alt pal que el teu paller aguanta. Cerca reforç entre persones tendres, cerca escalfor entre persones sàvies. No defalleixis, creient que és el més fort el que es polia, aquell que no té entranya. És sol del tot com entranyina aranya, que no ha pogut sotmetre't ni libar-te. Cerca les bases de les teves raons, les més precises són les més despullades. I no t'enganyis, això no. Sobretot, ni mai combreguis amb aquell que et rebaixa. Qui s'agenolla és còmplice i és part i és culpable del seu vil esclavatge. Confia en tu, en la teva raó, que és la mateixa que el gran univers mana. Vulga't completa, no deixis que et soscavin la integritat, la vida inalienable.